Jo ja sé que unes primàries porten debat, inquietud, tensió, és normal. Però si guanyo aquestes primàries, us asseguro que l'endemà hi haurà un partit unit i serem. No sobrarà ningú, absolutament ningú, perquè això de veritat ha de ser un lideratge coral. I voldré que la Caro sigui el meu equip i voldré que molta gent de l'altra candidatura sigui a l'equip, que estiguem totes juntes, perquè és tan important allò que hem de fer que no podem prescindir de ningú. Ho he dit moltes vegades i crec que, a més, plantejo un lideratge coral de debò, no de paraula, perquè jo, administrativament, sóc alhora autònoma i dependent. I no em puc plantejar un lideratge egòlatra, vertical, és impossible. I a més vull que això serveixi perquè fem una política de cures de veritat, una política que sigui compatible amb la vida, on ningú es cremi, una política que serveixi per canviar la forma de fer política. I crec que podem fer-ho i que és una de les claus d'aquesta candidatura.